Litoturia patrocina Lorache. Bona vesprada, els núvols baixos, les boires que ahir de vesprada durant la nit entraven i afectaven bona part de la comunitat valenciana ens han acompanyat avui fins a mig matí, fins a migdia. A partir d'aquest moment s'ha espavilat el dia, hem tingut sol, però les temperatures no han pogut pujar tant com els últims dies. En definitiva, un oratge típic de primavera. Ahir tenim les boires, com de matí pràcticament cobrien el cel de tota la comunitat valenciana, pel sud han començat a obrir-se clarianes, tot i que després han aparegut núvols alts, i també a les comarques més centrals, eixes boires, eixos núvols baixos, anaven desfent-se, anaven dissipant-se, el dia quedava una miqueta enterbolit, però en conjunt, a partir de migdia, ja hem pogut veure el sol a totes les nostres comarques. Les temperatures màximes, veient com, fins i tot en algun observatori, han baixat fins a 10 graus respecte als valors d'ahir. Les més altes, 23-24 graus, que hem tingut en punts de la Ribera, de la Costera, de la Canal de Navarrés o al Camp d'Elx. A les capitals, 21 graus hem tingut a Alacant i 22 a València i a Castelló. En punts de l'interior, temperatures entre els 15 i els 18 graus i a les zones més altes, fins i tot temperatures per davall dels 15 graus. Ambient fins i tot fresquet a aquestes zones més interiors. I el cap de setmana es presenta variable. De fet, ja demà divendres hem de parlar de precipitacions que a primera hora del matí afectaran les zones de la meitat nord de la comunitat, especialment la província de Castelló. Seran les primeres hores del dia perquè ràpidament s'imposarà el vent de mestral que ajudarà a escampar la nuvolositat. A les comarques del centre i del sud bufarà de ponent i tot i haver començat les temperatures el dia una miqueta més baixes aniran recuperant-se i fins i tot pujaran de nou a les comarques centrals en punts de la costa. De vesprada encara que podia quedar algun núvol amb certa activitat i deixar algun ruixat de caràcter dèbil a les zones de muntanya de l'interior de Castelló i sobretot destacar l'ascens de les temperatures del centre del sud i sobretot de les zones més costaneres. Per exemple, està previst que demà a la ciutat d'Alacant la temperatura arribi als 30 graus fins als 28-29 a Torrevieja i en bona part del litoral temperatures de 25-26 graus. També en algun punt de les comarques més centrals de València trobarem temperatures de 26 graus i en punts de l'interior encara ambient fresquet, temperatures de 13-14-15 graus en les zones de més al nord de Castelló on el vent de mestral accentuarà la sensació de fresca. I el cap de setmana, variable, insegur, no parlem de precipitacions generals però sí que podíem tindre, sobretot a partir de dissabte de vesprada, ruixats i tronades que es formarien, es generarien en zones de muntanya de Castelló, sud de València, nord d'Alacant i després avançarien cap a la costa. Això no vol dir que també a les comarques de central puga formar-se algun nucli de tempesta a la Plana d'Utiel-Requena, a la Foia de Bunyol i viatjar cap a les zones del Golf de València. Diumenge també, com dissabte, sol de matí i possibilitat d'algun ruixat de vesprada, però hi ha coses molt puntuals. Diumenge bàsicament serà un dia assolellat i sembla que començarem la setmana amb sol, ponent i temperatures més altes. Litoturia ha patrocinado Lorache.